I el consell de la setmana és... la condició física. Com bé sabeu, l'entrenament de qualsevol disciplina esportiva es centra bàsicament en millorar la condició física, la tècnica i la tàctica del o l'esportista. Avui, en aquest tip, ens centrarem en la condició física. Quan parlem de condició física, diem que és el sumatori del nivell de 4 factors que a continuació us presentem. Capacitats físiques bàsiques, com la força, la resistència, la velocitat, la flexibilitat i l'elasticitat. La majoria d'aquestes capacitats s'aconsegueixen en el seu punt màxim entre els 18 i els 25 anys de forma natural. Qualitats psicomotrius, com l'agilitat, l'equilibri i la coordinació. Factors intrínsecs, com l'herència genètica, l'edat o el sexe. I hàbits de vida, com l'alimentació, capacitat mental, descans i hàbits saludables. A continuació, i per assolir una condició física amb màxima efectivitat, us deixem un seguit de consells que esperem us sigui de gran ajuda. 1. Realitza un treball diari o setmanal on treballis les teves capacitats físiques bàsiques i les teves qualitats motrius. 2. Per evitar possibles lesions, executa de manera correcta i precisa els moviments tècnics. 3. Practica una alimentació saludable. 4. Evita la vida sedentària i els hàbits nocius. 5. No dubtis en posar-te en mans de professionals per conèixer i ser conscient de les teves característiques físiques i així poder treballar en funció de les teves necessitats i limitacions. Segons l'Organització Mundial de la Salut, assolir un bon nivell de salut física, mental i social millora la qualitat de vida de les persones. Un consell molt recomanable si vols tenir una vida saludable.